Vale, avui anem a explicar la pàgina 44 de Socials, Economia i Població al món. Així ens diu que els països estableixen diferents relacions ja pel que fa a l'economia, a la política o a nivell social. És molt important el camp econòmic perquè els països poden vendre a altres països i això es diu exportació. Però quan comprem d'un altre país és el contrari, importació. Val? Un país pot exportar, pot vendre matèries primeres com la llet, la fusta, el que siga. Pot també vendre fonts d'energia com és el petroli, el gas, o pot també vendre productes manufacturats, és a dir, el producte acabat, un cotxe, un ordinador o el que siga. O servicis com són els viatges que fem o les comunicacions. Un país importa, és a dir, compra a un altre país i pot comprar exactament les coses que li falten. Si li falten matèries primeres, doncs això serà el que importa. O si li falten fonts d'energia o productes manufacturats. Aleshores, els països compren o venen segons el que necessiten. Existeix un lliure mercat i cada país pot tindre relacions amb altres països. Ara bé, la distribució de la riquesa, això és altra cosa diferent. N'hi ha zones on viu molta gent, on estan densament poblades, però són molt pobres. Si veieu ahir, en el mapa que hi ha baix, població és el cercle blau que n'hi ha, o verdós, i l'altre, més rogenc, producte interior brut. N'hi ha cercles que estan molt descompensats, perquè hi ha zones que estan molt poblades, que tenen molta gent, però que són molt pobres. I al revés, zones que són molt riques, però que es queda concentrada en poca població. I això fa que cada volta els que són més rics siguin més rics i els que són més pobres, desgraciadament. Ahí baix, en el quadret rosa, teniu el PIB. PIB, les sigles són Producte Interior Brut, que és un índex que permet mesurar la riquesa d'un país. Segons aquest índex, sabem si un país és més ric o més pobre. Entonces, normalment, on hi ha molta pobrea, el Producte Interior Brut és menor. Ara passem al comerç electrònic. Avui en dia, sobretot ara que estem en el confinament, que ja comencem a eixir, però hem fet moltes compres, o es poden fer moltes compres, alguns haureu comprat molt per internet. Altres hem comprat, jo per internet no he comprat, la veritat. Però això té uns avantatges. Permet estalviar temps, per a les persones que potser arriben molt tard de treballar, poden fer la compra tranquil·lament des de casa, no has de fer cua, pots fer-ho en qualsevol moment del dia i si algú té problemes de mobilitat també és una bona opció. Inconvenients, que no tens cap relació amb el venedor, en la qual si algun producte no te ho han explicat bé o la publicitat que tenia no era la correcta, igual quan arriba el producte no és el que esperes. No pots comprovar la qualitat fins que t'arriba. Pot passar que el producte t'arribi fora del termini que t'han dit. Poden dir que arriba en una setmana i potser tarda molt. I n'hi ha risc de que la targeta t'utilitzen les dades bancàries. Entonces, quins són els consells per a comprar per internet? Primer, assegurar-nos que la pàgina és segura per a comprar. Intentar no comprar coses que no necessitem. Agrupar les compres en una única compra per a evitar els gastos de les despeses d'enviament i els embalatges innecessaris. I també podem intentar comprar les coses que siguin de producte local o de quilòmetre zero, és a dir, que es fabriquen ací a Espanya, per a potenciar-les i si n'hi ha alguna tenda al barri o això, per ajudar al xicotet comerç. Del comerç electrònic segur que el teniu supercontrolat. Bé, adeu.